S'acosta Sant Jordi, un dia en el que, malgrat la crisi, si no tenim possibilitat de regalar una rosa o regalar un llibre, ja estem perduts en aquest país. Passejarem per les parades, entrarem a les llibreries i intentarem trigar-ne un. Jo us convido a que trigueu aquest, que és meu. Si us el proposo, és perquè moltes persones l'han llegit i m'han dit que els ha fet molt bé. Si teniu un amic, un jove, una noia jove, a la que estimeu, a la que aprecieu, i us sembla que està buscant, per què no li regaleu aquesta carta que he escrit als joves? Si teniu algun amic que creu en Jesús i que voldria anar a més, en els capítols d'aquest llibre trobarà una ajuda concreta per poder seguir més i millor el Senyor, en el qui creu, en el qui creiem. Fins i tot, si teniu un net o un fill que us agradaria que cregués i no sabeu com proposar una cosa que no li caigui de les mans, molts nois, noies de 17 a 25, a 30 anys, que l'han començat sense gaire entusiasme, l'han acabat i m'han escrit una resposta dient-me que realment els ha fet un gran bé i que els ha agradat moltíssim. Bé, us el proposo. A més, crec que està bastant a l'abast de tothom, que tingueu un bon Sant Jordi.